Tavernes, la nostra llar, la que tant estimem, la que ens ha criat i ens ha vist créixer, avui es necessita. Estem passant un any molt dur. Ens veiem obligats a amagar els somriures i a renunciar a les abraçades. En aquests temps tan complicats, cal estar més units que mai perquè el poble torni a la vida i els carrers tornen a estar plens d'alegria. Per això, hem de fer costat al comerç local, part essencial de la vida d'un poble. Els nostres comerciants ens han oferit sempre la millor qualitat amb un somriure a la cara. I ara és el moment de demostrar-los, amb el nostre suport, que volem que continuen obrint el seu negoci cada dia amb il·lusió. Ara més que mai, hem d'apostar pel nostre comerç. Ajudem-lo a renaixer. Fem que Tavernes seguisca viu. Tu formes part del poble. Tu eres el poble. Tots junts fem poble. Ara i sempre, compra a Tavernes.